Bé, doncs bona tarda a tots i totes. Jo crec que finalment avui sí que podem emetre en directe i fer la xerrada sobre les xarxes comunitàries que estan sorgint aquests dies arrel de la crisi del coronavirus, però que també són xarxes que algunes d'elles ja existien. I de fet, doncs, aprofito també per dir que s'ha generat una pàgina web on hi ha un conjunt de xarxes d'arreu dels Països Catalans i que allà podeu trobar doncs, aquella que també és més propera a vosaltres, no? Al vostre barri o també a la vostra vila, al vostre poble, etc. Però per parlar de les xarxes comunitàries, primer cal entendre per què surten aquestes xarxes comunitàries, no? I per què es donen en el context que estem actualment, però també perquè ja es donaven abans, perquè no és una cosa nova, no? El sorgiment d'aquestes xarxes. I per contextualitzar-ho, cal entendre i cal conèixer, si més no, el marc en el que ens movem, no? En el marc del sistema capitalista patriarcal i, per tant, en el marc d'un estat que es mou en el sistema capitalista i patriarcal, doncs es generen unes condicions determinades, unes condicions de desigualtat que fan que hi hagi doncs, certes drets que no estan coberts, fa que hi hagi doncs, certes necessitats bàsiques que no estan cobertes i fa, per tant, que la gent s'hagi d'autoorganitzar i hagin de néixer aquestes xarxes. I per què en el marc d'aquest sistema capitalista i patriarcal doncs, passa això, no? I per què tenim aquesta situació i també perquè ara ens estem trobant en aquesta situació. Doncs perquè des dels anys 80 que s'entén i es creu que la millor manera de gestionar els diferents serveis que són de titularitat de l'administració, que són de titularitat pública, doncs és a través d'una gestió privada, que això augmenta l'eficiència i això augmenta l'eficàcia. Però hem vist que això no és així, no? Es perd el control públic per part d'aquells serveis i en situacions d'emergència com la que estem vivint a dia d'avui o amb els diferents embats, però també ja ho vèiem abans, el cert és que no es dona resposta a les necessitats més bàsiques de les persones. I aquí el que veiem i quan ho situem en el context actual, veiem que la privatització de la sanitat doncs, ha tingut unes conseqüències determinades que fan que ara no puguem donar una bona resposta a la situació que estem patint i alhora no, també tot el que té a veure amb les cures de les persones. I quan parlem d'aquestes cures de les persones, no, que parlem de la salut de les persones, parlem de aquelles tasques fonamentals perquè la vida es pugui reproduir, perquè aquesta es pugui sostenir, parlem de tasques logístiques, de tasques que es fan en el si de la llar, però que són absolutament polítiques, de tasques de cures, de suport emocional també. Doncs quan parlem d'aquestes tasques, no, ens n'adonem que en el marc del sistema capitalista, en el marc del sistema patriarcal, mai han estat al centre de les diferents accions, sinó al contrari, no? Que el sistema capitalista va en detriment, va en contra d'això, va en contra precisament d'aquesta reproducció de la vida. I això doncs és el que ara mateix també s'està evidenciant, aquesta dicotomia i aquest conflicte entre capital i vida. I això ho veiem quan mesures com, per exemple, la del confinament absolut de tothom i, per tant, que es posin mesures perquè la gent es pugui de cada casa amb certa tranquil·litat, sense ser acomiadats, no? Sense aquests milers d'ERTOs que estan havent-hi, tenint cobertes les necessitats materials bàsiques amb llum, aigua, gas, amb accés a alimentació, amb accés a un sostre, etc. Veiem que s'està primant, no? Que l'economia productiva continuï funcionant, que no aquesta salut i aquesta vida que hauria d'estar al centre. Però és que això és inherent al sistema capitalista. Això és inherent al sistema capitalista i això funciona també com a conseqüència de l'aliança que hi ha amb el sistema patriarcal. Perquè què passa? Que en el marc de la
divisió sexual del treball, s'assumeix que les dones, en tant que dones, hem d'assumir aquestes tasques de cures, aquestes tasques reproductives, i les assumim de manera doncs, no remunerada, de manera absolutament invisibilitzada, de manera no reconeguda. No? I, en canvi, aquelles tasques que es donen en el sector productiu doncs, són tasques que sí que estan remunerades, sí que estan reconegudes, no? I sí que són absolutament visibles. I ara, quan entrem les dones també en el mercat laboral, el que fem fruit d'aquesta socialització de gènere també és assumir aquestes tasques, no? En tant que cuidadores. I ho assumim doncs, en el servei d'atenció domiciliària, ho assumim en el servei de teleassistència, ho assumim en tots aquells sectors que són de cures i d'atenció també a les persones. Però una vegada més, com que són feines que no es creu, no? Que siguin al centre perquè no generen beneficis, no? Perquè no formen part d'aquest sector productiu, doncs són feines que no estan invisibilitzades, que estan absolutament invisibilitzades, que estan molt mal pagades, no? I que no estan reconegudes. Però aquesta crisi ens està permetent, malgrat tot el que està suposant i tot el que suposarà i tot el patiment que també hi haurà ja a dia d'avui, ara ja, veure com aquesta centralitat d'allò fonamental perquè la vida es pugui reproduir. I això vol dir doncs, posar al centre, no?, totes aquestes tasques que ens permeten, d'una banda, cobrir les nostres necessitats i, de l'altra, ens permeten també desenvolupar-nos com a persones amb certa garantia doncs, de benestar, no?, i desenvolupar-nos d'una manera integral, tenint i posant sempre al centre i com a premissa bàsica les necessitats materials, és a dir, la casa, l'accés a la llum, l'accés a l'aigua, l'accés al menjar, cobertes. Aleshores, aquesta situació, no, d'aquesta manca de drets fruit d'aquest sistema, no? Aquesta feminització de la pobresa que veiem, no? Perquè són treballadores que treballen en l'àmbit de cures i que no estan reconegudes, com deia, i parlem de les treballadores del servei d'atenció domiciliària, parlem de les treballadores del centre d'urgències i emergències, parlem de les educadores socials, parlem de les psicòlogues, parlem de les metgesses, parlem de les infermeres, parlem de les treballadores també de residències, col·lectius que d'altra banda han estat en lluita durant molts anys i que són un sector absolutament feminitzat amb una situació de precarietat més absoluta. I que també cal situar, no?, que quan s'han privatitzat aquests serveis i quan s'han gestionat per part de grans empreses, que ha sigut la manera més normal de funcionar, doncs això encara ha precaritzat més les condicions d'aquestes treballadores. Per què? D'una banda, no hi ha hagut un control públic d'aquests serveis i, per tant, tampoc de les condicions laborals d'aquestes treballadores i alhora tampoc de la qualitat del servei que s'estava prestant, i això ha estat, no, a costa i això fa que els empresaris, no, que gestionen aquests serveis doncs sí que es beneficiïn econòmicament, però ho fan a costa precisament d'aquestes condicions de les treballadores. I el fet també, alhora que s'hagi privatitzat la gestió d'aquests serveis, doncs, precaritza les treballadores, fa que no hi hagi un control públic i, per tant, que en un moment de crisi, per exemple, com el que estem vivint a dia d'avui, no podem posar tota la maquinària a treballar pel bé col·lectiu, no? Per les necessitats col·lectives, perquè no hi havia una previsió, perquè no tenies l'estructura preparada, perquè no hi havia una revisió constant de com havien de funcionar aquests serveis, perquè no tenies un control real i efectiu de com funcionaven aquests serveis, de les mancances que tenien aquests serveis, de les necessitats que tenien les mateixes treballadores o les necessitats de ser reforçats en certs moments determinats. Aleshores, aquesta privatització
això acompanya, no? I això fa també doncs, que no hi hagin drets per les mateixes treballadores, que no hi hagin els drets en relació a allò més bàsic que són les cures del conjunt de les persones i del conjunt de la societat cobertes, i quan es generen aquestes situacions doncs, de desigualtat, de drets que no estan garantits, és quan la comunitat és imprescindible per poder fer front a això. Les xarxes comunitàries, històricament, podríem dir que neixen per dos motius. No? D'una banda, doncs, quan hi ha col·lectius que estan en una situació de vulnerabilitat, de manca de drets, que fa que s'hagin d'organitzar per tal de reivindicar i transformar l'acció política doncs, els seus neguits, no? I per tant polititzar allò que els està passant de manera individual, i de l'altra, quan hi ha un context on sí que hi ha drets garantits, doncs intentar mantenir aquests drets o augmentar les reivindicacions o millorar el benestar del conjunt de la comunitat. Diguéssim que nosaltres ens trobem de manera constant en la primera tessitura, no? d'intentar reivindicar drets pels col·lectius més vulnerables, però també pel conjunt de les classes populars. I, de fet, així ens hem organitzat i no és una cosa nova. Ho són els grups d'habitatges, ho és el moviment feminista, no? Amb les diferents organitzacions, ho és també el moviment anticapitalista amb diferents organitzacions, ho és també amb aquelles xarxes d'aliments que hi ha en els diferents barris, ho són també els ateneus populars. Tot això genera un seguit de xarxes que són imprescindibles per l'arrelament i pel sosteniment de la mateixa comunitat de la qual formem part les diferents persones. Una característica principal de les xarxes comunitàries és el poder transformador que tenen aquestes xarxes. No? És el poder transformador partint de la base d'una no jerarquització, d'una democratització de la informació, d'una democratització de la presa de decisions, on no hi ha uns líders, on el que prima és allò col·lectiu i les necessitats col·lectives per sobre de les necessitats individuals, però tenim sempre present que cal cobrir aquestes necessitats individuals perquè les persones puguin desenvolupar-se també en col·lectiu, i per tant allò individual passa a ser una acció col·lectiva i es pensa de manera estratègica, de manera col·lectiva, quina és la millor manera de fer-ho així. I una de les característiques que podríem dir que és la més també important és que en el marc del sistema capitalista patriarcal el subjecte polític és l'home blanc, autònom, heterosexual, que treballa en el sector productiu, que és absolutament independent, que es desenvolupa sobretot en rols, no? de competitivitat, que és o tu o jo. I, en canvi, quan parlem de les comunitats i quan parlem d'aquestes xarxes comunitàries, parlem d'un subjecte polític absolutament col·lectiu. Parlem d'un subjecte polític també interdependent. Parlem d'un subjecte polític que també és vulnerable, que se sap vulnerable i que pot expressar, no?, aquesta vulnerabilitat. Parlem d'un subjecte polític que sap també que no tot depèn d'ell, que necessita una sèrie de condicions materials determinades per poder sobreviure, i que aquestes condicions materials que no té són també fruit d'un sistema d'opressions determinat, no?, que si ell no té és perquè hi ha algú que l'està desposseint. No? Però aquest saber-se col·lectiu és el que fa que tinguin un poder absolut, no? I que pugui generar processos d'empoderament imprescindibles i necessaris, no? Per ser un subjecte polític, doncs això, que tingui poder, que pugui generar transformacions, no? I que pugui canviar l'entorn. Perquè una característica
també clau de les xarxes comunitàries és que moltes vegades no estem acostumades a parlar de coses que ens agradarien, no, o de com hauria de ser la societat. Les xarxes comunitàries ja de per si ens transformen a nosaltres. Són una pràctica formar part d'una xarxa comunitària i entendre't, no, com a part d'una comunitat. És una pràctica col·lectiva, podríem dir, a nivell més macro, però també és una pràctica individual, perquè quan formem part d'aquestes xarxes entenem que l'altre, doncs el que li passa a l'altre, no, ens interpel·la directament a nosaltres. Que allò, malgrat nosaltres no tinguem potser una necessitat determinada, si una altra persona sí que la té, doncs aquesta necessitat l'hem de polititzar i hem de veure, no, com aconseguim i com assolim, no, que els drets i que aquestes necessitats estiguin garantides per totes les persones de la comunitat. També fa que primi l'interès comú, no, per sobre d'allò que és més individual, i això també requereix d'una pràctica per part de les mateixes persones imprescindible, no, per transformar el subjecte que ens venen, no, en el marc del sistema capitalista patriarcal, i per tant és una pràctica intrínsecament transformadora també per les mateixes persones. I en un context com el que ens trobem a dia d'avui, de fet, el més lògic i el que mostra que som una societat relativament sana és que els primers dies, no, apareguessin aquestes xarxes comunitàries davant d'una situació com la que estàvem patint, no, amb unes mesures tan dràstiques, amb una conflictivitat social elevada, en tant que vèiem i veiem com les condicions de les treballadores, doncs, estan empitjorant, com els serveis públics o aquells que estaven gestionats també per empreses privades no estaven sabent donar resposta a la situació d'emergència que estaven vivint, i que aquí haguem fet aflorar tot aquest potencial de les comunitats és imprescindible, no, per la situació que estem vivint ara, però també sobretot per la situació que quedarà després d'aquesta crisi, no, amb un escenari a nivell polític i a nivell social, a nivell de garantia de drets, doncs molt i molt tocat, que requerirà d'unes comunitats fortes, requerirà també d'unes comunitats resilients, d'unes comunitats que puguin pensar amb certa claretat quines són les estratègies per aconseguir, per reivindicar, per garantir drets per absolutament tothom i per no deixar ningú enrere. I això requereix que nosaltres hi posem esforços, que nosaltres a nivell individual hi posem esforços, que entenguem, no, aquesta lògica col·lectiva a l'hora de funcionar, que els hi donem continuïtat, però això vol dir que també sapiguem generar bones dinàmiques en el si d'aquestes xarxes comunitàries que, com deia, doncs són elements imprescindibles d'allò que vindrà, i si volem sortir, no, de la situació de crisi social, de crisi econòmica i de crisi política, no, que viurem. I això passa, doncs, també per treballar qüestions que a dia d'avui, doncs, no ens ensenyen. D'una banda, per prendre els nostres drets, és a dir, si ens quedem sense habitatge, si ens quedem sense llum, sense aigua, sense gas, doncs s'haurà d'ocupar habitatges, s'haurà de punxar llum, s'haurà de punxar gas, s'haurà de pressionar per tots els mitjans possibles per tal de garantir aquestes condicions materials bàsiques, i alhora, no, per tot allò que té a veure amb el nostre també desenvolupament psicosocial, perquè un cop tinguem relativament cobertes, no, aquestes necessitats, i això és una cosa que haurem de batallar dia a dia, no, i que les xarxes comunitàries hauran de fer funcionar i han de fer funcionar, i de fet ja ho estan fent funcionar, com deia abans, no? Ja hi ha xarxes que malgrat no es diguin així,
conceptualment ho són, no? Que són aquesta garantia de drets, hi ha tota una part, no? D'aquell suport emocional, d'aquell acompanyament psicològic, que moltes vegades no en parlem, però tenim persones trencades amb situacions de crisi o amb situacions de neguit, amb situacions d'angoixa per les condicions laborals en les que es troba, per no poder arribar a final de mes, per no saber, no? Com es desenvoluparà com a persona, per la incertesa, i ara totes estem aprenent també a viure amb incertesa, però hi ha unes, no? que vivim amb més incertesa que unes altres persones, perquè això té un biaix de classe, perquè això té un biaix de gènere, perquè això té un biaix de procedència, i per tant tot aquest component psicosocial, tot aquest component d'acompanyament i de trobar-nos entre nosaltres serà clau també per poder construir bones estratègies, no? I això vol dir treballar-nos quan estem en comunitat i quan ens relacionem amb les persones, treballar-nos d'una banda el tema dels conflictes. Els conflictes són intrínsecs, no? O formen part de les relacions entre les persones. Els conflictes no són negatius. Els conflictes en una comunitat és el més normal, però el conflicte se n'ha de sortir reforçat. Cal analitzar els diferents rols que es donen i quins papers juga cadascú en el marc d'aquesta comunitat per tal de poder aprofitar les màximes capacitats i per tal de poder fer créixer, no? De la millor manera possible aquesta xarxa. Cal també parlar de l'empatia que hem de tenir entre nosaltres, cal també parlar de l'escolta activa, cal també parlar de l'assertivitat. Perquè les comunitats funcionin, perquè les comunitats siguin resilients, han de tenir un objectiu comú, però han de tenir un objectiu comú i unes persones, no? I això està estudiat des de l'àmbit de la psicologia social, unes persones, no? Que siguin capaces de poder donar resposta a aquest objectiu comú de la millor manera possible, acompanyant-se de la millor manera possible i, com deia abans, sense deixar ningú enrere, no? I construint les millors eines que hi hagi per tal de fer front, no? A les situacions de desigualtat, a les situacions de la manca de drets en la qual ens trobem a dia d'avui i en la qual ens trobarem també doncs, els pròxims mesos i, malgrat no fos així, els pròxims anys. Per tant, va des de l'individu, va també amb aquesta transformació a través de la interdependència, del saber-se vulnerables en allò col·lectiu, va de saber aquesta col·lectivitat transformar-la en reivindicacions polítiques, en accions polítiques concretes que ens serveixin per a l'ara i aquí estar garantint i cobrint, no? Drets i necessitats bàsiques, però sense oblidar que som persones lligades, arrelades a la nostra comunitat i que som persones que necessitem també dels altres en tant que persones i éssers socials, no? Que necessitem també de tota aquesta perspectiva psicosocial imprescindible perquè les comunitats puguin durar. I necessitarem aquestes comunitats i tenim exemples, no? A Sud-amèrica, tenim exemples també al nord de, bueno, Nord-Amèrica, a Europa, no? Que ens mostren com la necessitat de treballar-se individual i col·lectivament fa que hi hagin accions polítiques molt més resolutives, molt més eficaces, molt més també transformadores. I un element, i ja amb això acabaria, que també és important, és l'autonomia que han de tenir aquestes xarxes comunitàries a nivell institucional. És a dir, hi ha d'haver-hi una relació en la que, sí, en un moment donat, no, la xarxa comunitària i en els contexts que ens trobem a dia d'avui amb la crisi actual del coronavirus, doncs és evident que hi ha d'haver-hi una relació perquè els protocols que s'han de seguir són els protocols que diuen els experts i són els protocols que s'estan donant des de la Generalitat, en tant que són protocols, no, que hem de seguir tots i totes, però sempre s'ha de mantenir una autonomia a l'hora de funcionar, perquè així, d'aquesta manera, el poder es traspassa d'una banda a l'altra, no? I és d'aquesta manera, aleshores, que estem empoderant la
comunitat, que ens estem fent nosaltres responsables d'allò que ens passa a nivell individual, però allò que ens passa també a nivell de, de col·lectiu. I al final aquestes xarxes comunitàries han de servir per això. Per tenir certes, no, les necessitats més bàsiques que necessitem per sobreviure, però també per poder-nos desenvolupar més enllà d'això i desenvolupar-nos des d'un lloc d'igualtat i des d'un lloc en què nosaltres siguem subjecte polític que formem part, no, d'una xarxa que ens entrellaça entre nosaltres i que no funcionem de manera individual. Dit això, no sé si ara hi ha preguntes. Bueno, hem de mirar a veure si arriben. No? Vale. Diu, creus que a les institucions els interessa que hi hagi xarxes de suport mutu? Poden buidar-les de contingut? Bé, jo crec que a les institucions ara mateix, sense les xarxes de suport mutu, tindrien un problema. I de fet, crec que ha de fer reflexionar a les institucions el que està passant i el conjunt de partits polítics, no? I de veure que aquelles necessitats, com deia a l'inici, més bàsiques, allò que hauria de tenir una centralitat política, que és la reproducció de la vida, versus, no, l'acumulació del capital, versus aquesta economia productiva, el que hauríem de posar al centre és això, el fet de que s'hagi evidenciat que les institucions i les diferents administracions, això no era un eix central, doncs hauria de fer reflexionar absolutament tothom. Els interessa que hi hagi aquestes xarxes? Els interessen tant que estan suplint en certa manera les mancances que el sistema de per si genera. Però hi ha d'haver-hi, no? Com deia al final de la intervenció, hi ha d'haver-hi una independència, no? Perquè a dia d'avui les institucions responen als interessos del capital. Això és així, ho veiem amb la llei de dèficit, ho veiem amb les diferents competències i la legislació, no? Que hi ha en relació com han de funcionar aquestes. I per tant, nosaltres estem generant un altre subjecte, no? I estem posant al centre unes altres necessitats que no quadren, no? I que no casen amb les institucions que tenim actualment. Per tant, hem de mantenir aquesta autonomia. És evident que en el context en el que estem ara, sí, que tots els protocols a nivell de sanitat s'han doncs, de seguir estrictament, sobretot perquè són protocols que els han fet experts, no? I per tant, doncs, això és lo primordial, però a nivell de com haurem d'anar creixent, com haurem d'anar enxarxant aquestes xarxes comunitàries com a espai d'empoderament i, com deia abans, això vol dir treure poder, no? D'un altre centre o d'un altre espai, doncs nosaltres haurem de mantenir aquesta autonomia. Vale. Aleshores, també preguntava si les poden buidar de contingut. Bé, jo crec que una de les coses, no, que potser es farà un cop passi això, o bueno, sabent, no, com funcionen en certa manera les lògiques institucionals i les lògiques de partits, és que aquestes xarxes comunitàries seran reconegudes pel moment concret, però seran intentades vendre com a algú, no? que era fruit d'un context determinat, que era sobretot de, no des d'una perspectiva transformadora, sinó des d'una perspectiva potser més paternalista, no? I per tant nosaltres hem de fer que no, que aquestes xarxes perdurin, vagin a l'arrel de la situació que patim, facin plantejar, no, què fem amb les cures i com posem aquesta centralitat de la vida en les accions polítiques que fem, no? Per tant, com capgirem el sistema també des de baix, des d'aquest arrelament i des d'aquest empoderament, no? Que no han de ser només espais d'un moment determinat o d'un context determinat, sinó que ens han de permetre reflexionar i desenvolupar accions, no, que vagin molt més enllà d'això. Aleshores, quines repercussions psicològiques negatives pot tenir l'aïllament al confinament? Les xarxes de suport mutu poden revertir-les positivament?
Doncs precisament aquest és un temazo. És un temazo perquè el confinament en el que les persones, no, que podem fer aquest confinament, també cal parlar doncs, que hi ha moltíssimes casuístiques diferents i que també hi ha un viatge de classe, un viatge de gènere, un viatge de procedència en relació a això. No? Ho veiem amb les persones tancades en el CIE, ho veiem també amb les persones sense llar, ho veiem amb les dones que pateixen violència masclista. Aquest confinament afectarà de manera diferent a les persones, però si ho haguéssim d'analitzar o de categoritzar, trobaríem, no, com aquestes variables que segur que hauríem de tenir en compte i que generaran situacions diferents. Hem d'intentar, les persones que sí que podem, les persones que, bueno, que estem fent el confinament o, i totes les persones doncs, que el puguin fer, no aïllar-nos, no? No restar aïllats. És a dir, hi ha d'haver-hi un control de les comunicacions que tenim, perquè és cert que estem hiperconnectats també, no? Les persones que tenen accés a internet estan molt connectades a internet i rebem un volum d'informació doncs, que conseqüències d'això són, per exemple, la manca de concentració, són, per exemple, l'angoixa, són, per exemple, la por, no? És anar alimentant certes emocions doncs que ens són negatives i que no ens permeten fer d'altres coses, no ens permeten ni tan sols pensar amb claretat i, per tant, no ens permeten tampoc pensar en estratègies més enllà del nostre dia a dia. Per això és important que intentem trencar aquest aïllament i les xarxes comunitàries precisament ens permeten trencar aquest aïllament. I ens permeten trencar l'aïllament ara, no?, comunicant doncs, a certes necessitats. El fet de parlar és una cosa fonamental i imprescindible. Si cal, hem de parlar sols, però hem de verbalitzar, no?, aquelles coses que ens estan passant i les xarxes comunitàries ens permeten, no?, fer això, ens permeten entendre també que allò que ens està passant i allò que estem vivint o allò que estem sentint i que ens sembla doncs que només ens està passant a nosaltres ens ha de permetre que ho puguem acompanyar, no?, i que ho puguem pensar en col·lectiu i que puguem compartir-ho d'una banda, però alhora que també puguem fer el punt, no?, de reflexió de dir, ostres, per què estem aquí? I aleshores què volem, no?, que sigui aquesta xarxa? Com em aprendré també a relacionar a partir d'ara, quina continuïtat li donaré. És a dir, són preguntes que també hi han d'haver-hi, que podem aprofitar també aquests moments, no?, en el marc de les xarxes comunitàries per parlar sobre tot això, no?, entre nosaltres. Però, com deia també a l'inici, és important que no estiguem constantment connectats a absolutament tot, no?, connectats a la informació, connectats amb les persones doncs, que volem saber com estan, perquè ens les estimem, pel que sigui, connectats a la comunitat. És a dir, que intentem com també trobar, bàsicament perquè això va per llarg, no? Si això nosaltres poguéssim sortir cada dia a fora, no? I poguéssim veure d'altres persones, poguéssim abraçar, no? Hi haurà moltes persones que no podran abraçar durant molt temps i el contacte físic és algo que també doncs és imprescindible. Per tant, hem de com racionalitzar una mica tot això i endreçar-ho en certa manera. Però és evident que aquestes xarxes comunitàries, una de les coses que han de fer ara és trencar l'aïllament, que ningú pot viure de manera sola això. Què hem de fer amb les xarxes després del confinament? Tenen potencial transformador per si soles? Vale. Jo crec que durant la xerrada ho he anat explicant, però crec que les xarxes comunitàries ara són fonamentals, no?, per la situació que estem vivint i també ho són els sindicats i també ho són tots aquells espais que ens permetin defensar drets davant d'un moment, no?, de xoc i d'un moment doncs, que pot ser traumàtic, bàsicament, a nivell de societat i les conseqüències doncs, poden ser molt dures a nivell econòmic, a nivell social i a nivell psicològic, no?, per totes les persones.
I ara han de ser un espai de suport i han de ser un espai on les veïnes doncs, puguem dir necessitat, si algú ha d'anar a comprar, doncs fer la compra, no? Per la resta de veïnes, si així ho necessiten, mantenint les distàncies, és a dir, sempre seguint, com deia a l'inici, amb tots els protocols necessaris. Alhora pot ser un espai per compartir aquestes inquietuds, aquestes incerteses, un espai també per començar a reflexionar sobre com ens volem relacionar de manera diferent, perquè segurament aquests dies haurem conegut veïnes, no? que no les havíem mai mirat als ulls, no? Algú tan senzill o tan complex com això. Però que amb el context que tindrem d'aquí un mes i que ja estem començant a veure, doncs que l'estem ja començant a tenir ara, és imprescindible i serà imprescindible que aquestes xarxes comunitàries estiguin més fortes que mai. Estiguin més fortes que mai per defensar habitatge, estiguin més fortes que mai per defensar subministrament elèctric, estiguin més fortes que mai per defensar l'accés als drets bàsics de les persones, estiguin més fortes que mai per mobilitzar-nos quan hi hagin acomiadaments, estiguin més fortes que mai, no? Quan veiem que queden doncs, vides trencades o persones, no? que estan vivint d'una manera material i d'una manera psicològica molt negativament la situació que tindran, no? I aquí és on haurem de parlar el poder de la comunitat, i aquí és on haurem de reivindicar drets, i aquí és on ens haurem d'empoderar. Per tant, per generar propostes transformadores i per seguim la lògica, no? de trencar aquest sistema capitalista, aquest sistema patriarcal, doncs que ens condemna a vides de misèria, que posa per sobre els interessos de les empreses, que no pas la vida i de manera literal, necessitarem aquestes xarxes comunitàries el més transformadores, el més arrelades possibles. Tenen potencial transformador? Jo crec que això ja ho he contestat. Com poden encaixar les xarxes comunitàries amb els sindicats de barri i poble que últimament han sorgit i fins i tot els sindicats d'habitatge? Seria positiu que aquestes xarxes esdevinguin sindicats de cara a afrontar les conseqüències d'aquesta crisi? Bé, jo crec que és imprescindible que el moviment popular estigui al màxim d'organitzat i al màxim de coordinat possible. Haurem de veure també quines dinàmiques agafen les mateixes xarxes comunitàries en els barris i en els pobles, però això anirà segur de garantir drets, això anirà de necessitats i d'ajudar-nos entre nosaltres. Això anirà de protestar, però també de prendre drets directament. I, per tant, amb tots aquells espais que caminin en aquesta direcció, des d'una perspectiva anticapitalista, des d'una perspectiva feminista, des d'una perspectiva ecologista, des d'una perspectiva antiracista, des d'una perspectiva també de garantia de sobiranies, no? De la sobirania alimentària, de la sobirania reproductiva, de la sobirania a nivell de salut, ara més que mai, no? Per tant, serà imprescindible que si volem que això sigui motor realment i, per tant, també transformi en pràctiques reals, no? Com també ho fa el moviment cooperativista al nostre entorn, doncs que això estigui coordinat, no? I que treballem de manera conjunta. I en els barris doncs, ens haurem d'ajuntar a la xarxa comunitària que ha aparegut ara, amb l'Ateneu, amb la xarxa, amb el grup d'habitatge, amb el col·lectiu feminista, amb l'Assemblea de Joves, i serà així, no? com també podem continuar teixint aquesta xarxa imprescindible de sostenir la nostra realitat quotidiana, no? I a l'hora de transformar-la en acció política transformadora. Seria positiu que aquestes xarxes esdevinguin sindicats de cara a afrontar les conseqüències d'aquesta crisi, més enllà de les xarxes de suport, i caldrà fer quan acabi el confinament? Quines preguntes. A veure, que les xarxes esdevinguin sindicats, bé, jo crec que hi ha sindicats de classe en el qual tots i totes hauríem d'estar ja participant-hi de manera activa, donada la situació d'acomiadaments i la situació de precarietat laboral que ja hi havia, però que ara encara més s'està acceptant.
accentuant i, per tant, organització sindical serà un dels elements clau i un dels elements bàsics i caldrà veure, no?, l'encaix de les xarxes comunitàries en relació, doncs, als diferents espais de lluita i transformadors que ja hi ha a dia d'avui, però en tot cas, com jo les imagino, no, no m'havia fet aquesta pregunta concretament, no? Però jo les imagino com algo molt proper, molt arrelat a la nostra realitat quotidiana, molt també com una pràctica, no, de tornar-nos a relacionar o de començar a relacionar-nos des d'un altre lloc, des d'entendre'ns que no som individus aïllats, no, que vivim les nostres, bueno, la nostra realitat d'una manera dependent absolutament de les altres i, per tant, no, en funció de les diferents necessitats que aniran sorgint, s'han d'anar generant també aquestes respostes transformadores en clau col·lectiva i que també vagin, no, a l'arrel de la situació d'opressió i a la situació de conflicte que patim. Què caldrà fer quan acabi el confinament? Bé, en primer lloc, una de les coses que jo crec que és important és que aquest confinament ha de tenir... És a dir, n'hem d'aprendre coses, és evident, però a mi dir això quan està ventilant la situació de patiment per part de treballadores, quan s'està evidenciant, no, bueno, com de malament estava, no?, fruit de les privatitzacions de Convergència, fruit de la situació, no?, en el marc del sistema en el que vivim, com estava la sanitat pública, com estaven les treballadores de la llar. Per tant, hem d'aprendre, bé, hi ha coses, no?, que ja sabíem i nosaltres sempre hem tingut una aposta, no?, per un model 100% públic, perquè la vida estigués al centre, no?, que fos de qualitat, aquests serveis, no?, que les cures siguessin allò, no?, que organitzessin al final la vida i no una altra, no? Per tant, això ara s'està posant sobre la taula i s'està evidenciant que això ha de ser així, perquè realment està morint gent, no? Com a conseqüència d'això, està morint gent, hi ha gent que s'està deixant la vida, hi ha gent absolutament precaritzada, aquesta gent absolutament precaritzada, no? Pues són dones, són les persones migrades, són els treballadors de Glovo, són, no? Tenim... són els sense llar, són les dones que pateixen violència masclista i a dia d'avui, doncs, estan a casa, no? Segurament amb els seus agressors, perquè on es pateix més violència masclista és a les llars. Per tant, l'escenari que queda és un escenari que agreuja allò que ja sabíem en certa manera, no? I malauradament ha hagut de ser aquesta realitat, aquesta duresa, la que ens la torna a posar sobre la taula. Per tant, aquí hem de saber articular millor que mai la nostra proposta política, la nacionalització dels sectors estratègics, una aposta clara pels serveis 100% públics, de qualitat, d'accés universal, de posar realment els interessos i les necessitats de les persones al centre i no l'economia i el mercat. Ens ha de permetre desenvolupar tot això i ho hem de fer també a través d'una pràctica concreta, no? No només a nivell discursiu, sinó que hem de construir les estructures necessàries per poder fer això, perquè necessitarem aquestes estructures necessàries, perquè la situació que quedarà serà doncs d'una manca, no?, de drets bàsics pel conjunt de les classes populars. Creus que hi haurà un gran canvi a nivell social i general després del Covid-19 i cap a on? Clar, és que això és una mica política ficció. Jo espero i crec que hi ha d'haver un canvi de paradigma amb tot el que ha passat i que ha de servir per reflexionar
sobre com estava funcionant, no?, la nostra societat, quins són els sistemes que fan funcionar aquesta societat, a què es deuen aquests sistemes, què estan prioritzant aquests sistemes i què és el que ens adonem que al final necessitem com a persones, no? I com defensem això, doncs, el dret a estar malaltes, el dret a estar a ser cuidades, no? De poder cuidar en condicions, de poder arribar a final de mes, de poder tenir una llar, de poder viure sense violència masclista, de poder viure sense racisme. Jo crec que ens ha de permetre, bueno, o en tot cas, hi hauria d'haver un canvi de paradigma que avancés en aquesta direcció. I jo crec que aquí tenim una responsabilitat, doncs, com a esquerra independentista, de posar al centre tot això, no? I aquí tenim com un repte que l'hem d'entomar, que és la nostra obligació, és el nostre compromís i que dependrà de nosaltres, no? En definitiva, també de que puguem fer avançar, no?, aquest canvi de paradigma, aquest canvi de prioritats que hi ha d'haver, perquè ja, bueno, hem vist, no?, el conflicte capital-vida, l'hem vist millor que mai, ho hem de saber explicar i dependrà també de nosaltres, no?, que això ho puguem fer així. Ara bé, afegeixo una cosa, perquè ara estava sent com molt positiva i ara ho he pensat també, i és que és evident que amb la crisi que estem patint també hi ha hagut una recentralització de l'Estat, no? També hi ha hagut un desplegament militar com no havíem vist mai, no? I més de resposta a una situació, una crisi sanitària, i també això fa, no?, que s'evidenciï o que s'estigui evidenciant, no?, certes altres derivades del funcionament del mateix Estat espanyol, del projecte de l'Estat espanyol i sobre què es basa en aquest, no? I alhora també veurem a qui es deuen, no?, els diferents partits i quin és el paper aleshores que juguen també les grans empreses, no? I com intenten aplicar certs plans de xoc que ens puguin encara precaritzar més. Per això deia, no?, i iniciava amb el discurs com en positiu de que esperem i depèn de nosaltres, no?, que puguem generar les condicions també perquè hi hagi un canvi de paradigma en relació al que ha de ser allò que es prioritzi, que prioritzem com a col·lectiu, com a societat, no?, en el marc d'aquest conflicte de capital-vida. I m'està escrivint. És que m'estan xivant les preguntes. Vale, diu que ja ho tindríem. Val, doncs res, doncs moltes gràcies, espero que hagi estat d'ajuda, no?, poder reflexionar així col·lectivament, que cuideu-vos moltíssim, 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 que les que hagueu d'anar a treballar, doncs, una abraçada molt forta i que continuarem lluitant perquè no hi hagueu d'anar, però que amb condicions garantides i sense l'angoixa de si hem de perdre la feina i podem doncs, assegurar, no?, que garantim que es pot, que no hem de pagar hipoteques, llums, aigües, gas. I per la resta, doncs, que seguim escrupolosament totes les instruccions, no?, que ens estan donant, que ens intentem cuidar al màxim, amb estratègies per poder sortir al màxim bé d'aquí, no?, tenint en compte els danys psicològics i materials que això ens produirà, i que nosaltres seguirem pensant i seguirem construint estratègies col·lectives per afrontar, doncs, el repte que tenim actualment i el repte que tindrem d'aquí unes setmanes. Una abraçada.